entorn rural, on la gestió forestal és importantíssima, sobretot en llocs com Monistrol, que hem tingut precedents pel que fa a incendis importants, hi ha molta sensibilitat en relació a això, i per tant buscàvem la quadratura del cercle en el sentit de trobar una fórmula per escalfar equipaments públics municipals. A Monistrol tenim 10 equipaments, un a tocar de l'altre, és a dir, els tenim tots en un mateix sector, i això facilita que l'obra pública que s'hagi de fer doncs, sigui mínima. Revertirà directament en la gent de Monistrol, perquè al final el cost de l'energia d'aquests equipaments el paga la gent de Monistrol, però indirectament també provocarà que molta gent es replantegi si a casa seva doncs, està utilitzant el millor mètode, més eficient, més ecològic o més barat, de cara a fer calor a casa seva. Des de l'àrea de Medi Ambient i de Recursos Forestals de Diputació es va decidir fer una aposta, és a dir, aglutinar tots aquests municipis i encarregar una subvenció a FEDER, a fons europeus, per finançar totes aquestes xarxes de calor d'aquests petits municipis que no podien fer-ho per si sols.